Aquesta màquina es diu que és de l'any 1800. És la més antiga que tens? Sí, la més antiga. Encara més antiga. Hi ha pot haver de més. Sí. Sí, n'hi ha més perquè t'ensenyaré una peça, que és aquesta, que seria una llançadora. La llançadora és el que fa... Això, no, abans, aquestes màquines res. Vale, no és... És d'una màquina més vella i és una llançadora que l'he vist per internet i funciona. Ara no digues el preu. Quan jo preto aquesta palanca, això s'ha d'obrir, veus què? Preto aquesta palanca, veu que en sobre? Vale? I posem la canillera aquesta, veus? I això és la bobina. Vale? Aquest tries, veus? Està posat, pretes així, i la màquina va a la tapa aquesta sí que hi era, I aquesta, a més, hi ha el número d'agulla. Sí. És coses detallats, no? Parla d'això, que t'he dit que es van fer a 1800 i em van fer un millor. La fàbrica, amb l'èxit que es tenia, em van fer 3 milions més. A partir de 3 milions es diu que ara l'empresa fa màquines diferents per a altres clients. Deuen fer aquesta més màquines d'aquest temps. Per exemple, pot ser la Singer, pot ser altres marques que no coneixem. Per altres marques, no? Més modernes, ja, se suposa que més modernes. Però el més antic és això. Això normalment va així, aquest costat. Vale? I l'altre... I aquesta va a l'altre costat. Que seria, veus, l'altre va així. I que tenim el central, que seria aquest, veus, aquest, va així i tenim el lateral aquí i el lateral aquí. Vale? I aquí va el peu, que el tinc aquí, que us ensenyaré. Perquè per això tinc que muntar-ho. Aquí tinc aquesta peça que caigui. Aquesta peça era un seguro perquè la gent no s'hi fes mal. Això és el pedal. Això és el pedal, que va com aquest, veieu, que és un pedal? Vale? Doncs això és el pedal, i aquí tinc altres peces, i aquí tinc una altra peça que ha d'acabar enganxada aquí, amb la varilla, veieu que hi ha una varilla allà darrere? Ara hi ha una varilla, doncs aquesta varilla és el que fa, mateix que vull dir? Fa això, un cop muntada, que allà, ho filmarem o ho farem el que vulguis. I això també és de la màquina, que això va a sota, si mireu totes les màquines, a sota hi té una safata, perquè si cau l'oli. No sé d'aquest cargol, veus? Ara sortirà el peu, veus? I el podem canviar. Veus que són diferents? Aquest, com aquest fins a ti, veus? Sempre van per allà mateix. Un és més gros que l'altre. I això està a la vora, la roba, tinc la roba aquí. Això, quan es posa la roba, això fan vores petites, molt petites, i fa això. Te la fa així. I ell mateix va brincant amb aquestes curves que porten. Portar les curves aquestes per fer-les... Exactament. I la vull més grossa, tu has de buscar la més grossa. Això, aquestes màquines. Les d'ara ja són... és una altra història. Tu veig perquè veig com va desmuntat, Vale? I això és la part interior, i això és el que va així com aquesta. La diferència d'aquesta màquina, fàcil, com s'ha d'enfilar, manera d'enfilar, hauríem de mirar aquest, mira, veus? Aquí va el carret, que és el mateix que si poses aquí o aquí, és igual, no? No, és igual, ja hi ha aquest, si el poses així, veus, el fem passar per aquí dalt, per aquí, veus que aquí hi ha un ganxo, que jo te'l seré per aquí perquè ho veguis. Veus? Aquí hi ha un ganxo, veus que ve per aquí sota. Fem passar el fil per sota, ja hi és. Ara el fem passar per aquí mig aquestes dos, veus aquí hi ha aquestes dos? Vale? Cap on l'etja? Vale. Al mig, el fem passar per aquí darrere, veus? No, i el fem anar aquí baix, fem passar per aquí baix. Vale? I d'aquí baix el fem passar el que et deia jo.
Ara veuràs per què, la diferència. Fem el cap, veus, el cap. Aquest hi ha un forat. Sí. I aquest hem d'agafar. Si es pot veure sense millor, veus, aquí el faig passar per aquí sota, que hi ha un foradet petit, agafo per aquí, si el puc agafar, no ha sortit. Aquí hi ha un coixinet com això. Veus com això? Veus que s'obre i es tanca? Sí. Molt petit. Vale? I això és el que guia el fil per anar baix. Ja hem necessitat el fil, que ja podria haver agafat un de més per aquí al mig, i normalment ho faig amb el tornavís perquè és més... No hi veig gaire ja aquí. Ja si ha passat, ara ha passat. Veieu? Veieu el fil aquí? Ara aquest fil, veieu què fa aquí? Veus? Ja a dins del coixinet aquest que dèiem, en petit, vale? Vinga, fins que arribi fins a dalt, veu? Ja està. Vale? Ara aquest fil s'ha de passar per aquí, perquè és molt gros, tallarem, fem passar per aquí dins, veus? Ja el tenim aquí, ara d'aquí hem d'agafar aquest d'aquí, veu? Ja hi és, i ara l'enfilaríem.